El següent disseny que anem a realitzar serà un exprimidor de pasta dins. L'objectiu d'aquest nou disseny és poder treballar amb els cantons arrodonits, d'aquesta manera donarem un tacte més suau a la nostra peça acabada. Estem a punt d'on som. Inicialment farem la base, que la farem així una mica allargada. Fixeu-vos que és un objecte que ha de ser més robust, per tant li donaré una mica més de gruix, i de longitud li vaig a donar uns 55 mil·límetres. Llavors, les vores dels costats les faré una mica arrodonides mitjançant cilindres. Li haig de donar la mateixa alçada i recordeu que en els cilindres els hi posava molts més costats. En aquest punt d'aquí és on ara hauria de fer quadrar els meus objectes. Fixeu-vos que a vegades costa una mica, però si em guio per les guies, doncs em surt perfecte. Ho duplico i li poso a l'altra banda. Fixeu-vos que si el que m'interessa és que tot el sistema en quedi perfectament arrodonit, no en tinc prou amb aquests angles que em posen aquí. Llavors, recordeu que hi havia una manera que he de donar-li un radi, en aquest cas li donarem 2,5 en aquest objecte, i també hem de donar 2,5 en els cilindres, perquè doni la sensació de continuïtat. El nombre de segments el posarem al màxim, en aquest cas d'aquí també li posem el 2,5 i el nombre de segments al màxim. Vigilem que ens quadrin el nombre de segments, també ens quadren. Fixeu-vos però que ara ens han quedat aquestes petites entrades aquí que les puc acabar de solucionar allargant fins que se m'acabi veient que em sobresurt per aquesta banda d'aquí. Llavors ja paro i a l'altra banda faig exactament el mateix. Perfecte, em convenç. I ara sembla que, fixeu-vos que ja dona la sensació que queda tot perfectament integrat, ho puc agrupar i dona la sensació ja que tinc la base del meu disseny. Ara el que vull és fer-li un forat al mig. Per fer un forat al mig el que utilitzaré és l'eina aquesta de la teulada, però fixeu-vos que no em queda perfectament alineat, per tant la vaig a girar respecte a aquest eix d'aquí, així, 90 graus, i li vaig a donar unes mides que em permetin fer el forat. En aquest cas li donaré de llargada uns 65 mil·límetres, que és més o menys la mida que fa el tub de pasta dents, i d'amplada 3,60. Això és fruit de l'experiència d'haver-ne provat uns quants. I l'alçada li donaré 20 mil·límetres. Li dic que és un forat i ara només em toca centrar-ho respecte a aquest altre element d'aquí. Alineo, això ja ho havíem vist en el cas anterior, i em queda perfectament alineat. Llavors només em queda fusionar-ho i ja tinc el meu exprimidor. Fixeu-vos que de baix és més ample perquè pugui entrar perfectament la pasta i de dalt és més estret. Si feu la impressió i veieu que us queda encara massa ample, doncs l'única cosa que hem de fer és mirar de reduir a 20, per exemple, 15. I llavors veureu que ara és més estret de la part de dalt i així encara apreta una mica més. De la part de baix continua igual d'ampli. Si voleu podem acabar de decorar el nostre disseny amb algunes lletres. Recordeu que hi posàvem l'alçada 1 mil·límetre i n'hi haurà prou. I potser les faig una miqueta gruixudes. Ara hauria de mirar d'ajustar-me a les mides que té el meu text. Llavors, això li posem, per exemple, 7 d'alçada, la longitud, uns 50, i ara ho centraré. Li diem que és un forat i ho anem a centrar a dalt, al mig no, ho hauré de centrar aquí a la punta i pel que fa aquí ho podrem veure. Fixeu-vos que no m'ha quedat del tot centrat, però ja tinc una primera aproximació, per tant l'únic que haig de fer ara és moure una miqueta.
Perfecte. I fusiono tot el conjunt. I ja tinc el meu exprimidor.